Però al fons, escolta, la independència obrirà un conflicte social a Catalunya? No, en absolut, per què? La no independència ha obert un conflicte social, en absolut. És una societat democràtica en la que tothom admet que hi ha debat, que hi ha diàleg, que n'hi ha decisió i que la decisió de la majoria preval. De la mateixa manera que en tot el procés de les consultes, mira que n'hi havia gent que estava a favor, que estava en contra i que va votar a favor o va votar en contra. I no va haver cap mena de conflicte. És una decisió democràtica, o sigui, no n'hi ha ningú que pensi que per prendre una decisió cívica, pacífica i democràticament després d'un diàleg n'hi haurà un conflicte perquè guanyi l'un o perquè guanyi l'altre. A més, no ha passat enlloc. Després de les independències, tothom ha continuat la seva vida sense que aquells que estaven en contra plantegessin cap mena de problema. No, vaja, no ha passat enlloc, això.